estan, Jordi Marina? Aviam on estan? Hi ha diversos Jordis i Marines, molt bé. Oi que són aquests companys aquí davant? Bueno, cal remarcar una cosa. Resulta que el Jordi ens ha demanat que féssim alguna cosa especial i com que nosaltres, doncs, som de la terra, som companys, ens coneixem tots tu i venen sempre amb nosaltres, doncs en Jordi ens ha demanat que demanem, sisplau, en nom d'en Jordi, Marina, et vols casar amb el Jordi? Digamos que ve. Esto que yo no sabe.